No tinc barca perquè ja tinc prou amics que en tenen. Amb la de Llorenç, per exemple, he descobert els paisatges amagats de la Costa Brava. Les coves. És impressionant, perquè ara dius, no passo, eh? I no passo, i collons, hi passem. La del Gispert, amb 150 metres, és la més llarga i també la més màgica. És brutal, eh? Pels vols de Sant Joan, just abans de l'alba, els rajos del sol es colen fins al final de la cova. Aquest és un dels perfils més famosos de la Costa Brava. Ni el turisme l'ha pogut canviar. Calella de Palafrugell, pàtria de les cançons de taverna regades amb cremat, dels temps en què els mariners es reunien per passar l'estona bevent, xerrant i cantant. Símbol de la unió entre dos pobles, el català i el cubà. Si la platja de Setúna havia vist tornar alguns dels indianos, els que havien anat a fer fortuna a Amèrica, els porxos de Port Bo, de Calella de Palafrugell, els havien vist marxar. És el cas dels mariners del Català, el famós barco de guerra del meu avi, recorden? I és que la banda sonora d'aquest paisatge és l'havanera. I ja saben que, si la sardana uneix, l'havanera és germana. Josep, com anem? Oh, hola, què tal? Com oh, va això? Bé, encantat, que estem assajant o estem composant? Tocant, no. Ah, no, també. O sigui, a mi em diuen, bueno, què fas, cantes? I dic, no, treballo ara. Però vostè això li ve de petit, ja. Home, aquí tothom coneix les havaneres, no els ha hagut d'aprendre ningú, ni d'una partitura ni de cap llibre. El meu avi, encara no baixes de l'alto, com obre la porta, diu, què cantarà el meu avi? Sí, el cantarà. Va, cantem-la. El sap tothom, va. Va, vinga. El meu avi va anar a Cuba a bord del Català, el millor barco de guerra de la flota d'ultramar. Quan el Català sortia a la mar, els nois de Calella feien un cremar. Mans a la guitarra solien cantar. Visca Catalunya, visca el català. Si la banda sonora d'aquest paisatge són les havaneres, les autopistes del mateix paisatge són els camins de ronda. Aquí quedes atrapat per l'olor de pi, alguns, per cert, torçats per la força del vent. Caminant per aquests senders, descobreixes una postal nova en cada revolt. I això, encara que siguis mandrós de mena, fa moure les cames. Per què servien els camins de ronda? Mira, principalment hem de parlar de tres funcionalitats. La primera funcionalitat seria la de comunicació, d'anar d'una platja a una altra, d'una cala a una altra. La segona seria, en cas de naufragi, que els pescadors poguessin tornar al seu lloc d'origen doncs, tranquil·lament. I sobretot, la tercera funcionalitat, que és la més bàsica, era la de fer la ronda als carrabiners. El que feien és passar per aquests camins del litoral doncs, per veure, controlar tot el litoral, que no hi hagués el contrabando, que no hi hagués l'estraperlo. Que principalment l'estraperlo que feien és comerciar amb cafè, comerciar amb sucre i comerciar amb tabac. Ara els vull ensenyar una casa senzilla, blanca, de persianes vermelles, construïda sobre roques. Si hi hagués un rànquing de les que tenen les millors vistes, la de la Teresa estaria, segurament, entre les tres primeres. Maria Teresa, aquest és el millor racó de la Costa Brava? Per mi, sí. Quants anys fa que hi vens? Bueno, els meus pares van construir aquesta casa l'any 35, doncs des de llavors. Caram, l'any 35. Però l'any 35 aquí no hi havia res. Res. Era totalment salvatge. Per aquesta casa hi han passat algunes de les personalitats més rellevants del país. Pintors, polítics i escriptors. En Pla aquí s'inspirava? No sé si s'inspirava, però t'he portat aquest
poema que pot ser que tingui gràcia i, a més, és molt adequat per avui que bufa tant el Garbí. Oh, i tant. Però un poema d'en Pla. D'en Pla, sí, sí. O sigui, en Pla era prosa firmat, pura. Firmat, no, no, ja, això ja ho veig, però era prosa pura. Sí, no pas... dir, ara els hi faré un vers, doncs endavant. Sobre música de Verlaine, es titula, exacte, eh? Exacte. I diu, el vent de Garbí tan fi m'enerva. El vent de Garbí, violí, desfibra l'entrellat del notariat de la família. El vent de Garbí, cargolí, humiteja la filosofia i la geometria de la misèria. El vent de Garbí, carmesí, m'aviva el son i m'adorm la geniva. Escolta'm, un original manuscrit d'en Pla, signat i, a més, poema. Sortint de casa la Teresa, agafo un tros de camí de ronda per ensenyar-vos un espai reduït on, com deia Josep Pla, es pot viure una felicitat plausible. Hi ha racons de la Costa Brava que inviten a l'abstracció. Racons com aquest que encomanen serenitat. Pins, roca, aigua, una teràpia natural que t'estalvia qualsevol fàrmac. I, si m'ho permeten, acabaré amb un bany en aquesta platja de butxaca. Una de les satisfaccions que encara et dona la vida. Estic convençut que després de veure'l no us estranyarà que aquest sigui el paisatge de la meva vida. Però també estic absolutament segur que a partir d'ara serà el millor paisatge de Catalunya. Ja poden votar per la Costa Brava.